El missatge que m'agradaria enviar a la ciutadania de Cardedeu, a totes juntes, seria que no deixéssim que ens enganyessin pas. Hem de ser qui som i no qui volen els altres que siguem. Per tant, endavant amb força i demanem els nostres drets, que els tenim i els hem d'aconseguir. Avui nosaltres, en aquesta data de l'11 de setembre, hem volgut fer també esment, un recordatori d'altres actes contra els drets de les persones i dels pobles, com va ser el cop d'estat contra el Salvador Allende a Xile el 73, o contra l'atemptat sobre l'atemptat de les Torres Bessones de Nova York. Després hem centrat una mica la nostra intervenció sobre quin és el full de ruta d'iniciativa en la nova etapa de la construcció nacional que tenim a Catalunya. Nosaltres defensem que el dret a decidir no està lligat de manera unívoca a la pregunta independència sí, independència no, sinó que pensem que té uns termes molt més amplis. S'ha de fer una pregunta molt més àmplia, s'ha de fer una tasca de debat i de consens, i pensem que nosaltres, prèviament a aquest tema, hem d'intentar continuar defensant una reforma de la Constitució en el punt de vista, des del punt de vista federalista. Des de la nostra perspectiva, és un 11 de setembre diferent al d'altres anys, perquè s'han produït tota una sèrie d'esdeveniments que estan alterant la situació política i la situació social del nostre país, que ha estat un punt culminant, ha sigut tant el procés de consultes sobiranistes iniciats fa un any, més de 500 municipis, entre ells Cardedeu, que vam fer una consulta el 13 de desembre i que majoritàriament la participació va ser a favor de l'estat propi i l'independència, i amb el conjunt d'altres processos que hi ha hagut durant tot l'any, amb la sentència, la malaurada sentència del Tribunal Constitucional, que ens retalla les possibilitats de nosaltres existir com a poble en el marc de l'estat espanyol, i la manifestació del juliol del milió i mig de persones. Això comporta, com ja es reconeix, un abans i un després amb l'evolució i l'estat polític al nostre país. I considerem que estem ja en un pas endavant i tothom ha de fer passos ferms i decidits i clars, sense ambigüitats, cap a l'estat propi, que és el que la majoria, cada vegada més la majoria del nostre país, reclama per resoldre els nostres problemes nacionals, els nostres problemes socials, la situació de crisi econòmica, perquè no tenim ni els instruments per poder fer front a la crisi econòmica. Aquest 11 de setembre ve marcat per dos fets importants: per una banda, la sentència del Tribunal Constitucional, i per l'altra banda, la convocatòria d'eleccions el mes de novembre. Això sense comptar i tenint molt present que tenim una crisi econòmica galopant, molt important en el nostre país, que incideix directament en centenars, milers de persones que han perdut el seu lloc de treball, i això comporta per a les seves famílies i el seu entorn una situació de precarietat molt important. El missatge que tenim per aquest 11 de setembre del 2010 va enfocat en dues vies. Una primera és la reacció que va haver-hi pel poble català a la sentència del Tribunal Constitucional contra l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, que la nostra formació està totalment en contra, com s'ha fet, i després també la reacció que va haver-hi del poble català amb el 10 de juliol, amb aquella manifestació en què ens hi vam adherir molts dels catalans i molts del nostre partit.